La Clínica Terres de l'Ebre de Tortosa ja disposa de nous aparells de radiologia d'última generació. Els ha adquirit l'Ajuntament de Tortosa en una inversió de més d'1.200.000 euros, que també inclouen equipament d'ús quirúrgic i també l'actualització de l'àrea d'oftalmologia. Pel que fa a l'àrea de radiologia, s'ha instal·lat un nou mamògraf, s'ha renovat la sala digital i radiològica i s'ha instal·lat un arc quirúrgic per als serveis de quiròfans. Hem fet una actuació molt important, de fet ha generat una despesa de 1.216.000 euros i que ha comportat molts canvis a nivell de tecnologia, a nivell de diferents elements a l'àmbit de la clínica. En primer lloc, el que heu vist, que és el servei de radiologia, en aquest cas s'ha renovat la sala digital radiològica, s'ha renovat el mamògraf, s'ha ficat un mamògraf digital nou, s'ha instal·lat un arc quirúrgic i a més s'han fet altres millores estructurals dintre de l'àrea de radiologia. Per tant, això només dintre de l'àmbit de la radiologia i per tal de poder tindre aparells que siguin punters i que siguin d'últim moment, en aquest cas ha suposat una inversió de 580.628 euros. Pel que fa a l'àrea quirúrgica, s'ha adquirit un nou ecògraf portàtil, desfibriladors, monitors o carros d'anestèsia, entre altres. A més, també s'ha renovat l'àrea d'oftalmologia. La partida també inclou la renovació de diverses dependències del centre i properament se milloraran espais com la sala d'extraccions i s'habilitaran noves zones per ampliar els espais de consultes externes.